Hola, espectadors de Castellà Televisió, sóc en Bretolman, sóc mig superheroi. I mig ninja. Mimetització, camuflatge. Sóc amant del risc. Però sempre acabo fent el bé. M'han encarregat que faci la secció més disparatada, més sorprenent, amb més disbauxa de tot Castellà Televisió, de tot el QDQQ. Aquí pot passar de tot. Hi haurà entrevistes, hi haurà crítica, hi haurà denúncia i sobretot hi haurà molta bretolada, perquè jo sóc en Bretolman. Avui la denúncia la faig jo, el QDQQ, i he vingut fins al carrer Francesc Layret perquè tot castellà se n'enteri d'un fet molt sorprenent. Sisplau, acompanyeu-me. Doncs, com podeu comprovar, una de les eres del carrer Francesc Layret fa dos pams. Què se suposa que hem de fer la gent? Passar de trascantó? Home, per favor, Més cara que esquena. No pot ser això. Per descobrir el set de la qüestió, hauríem d'anar fins a l'arxiu històric. Però no ens ha estat possible accedir-hi. Sobretot, aquesta secció és molt participativa, vale? Molt de l'oient i l'espectador. Llavors, què voleu? Què vull que feu? Que em doneu la vostra opinió mitjançant dos vies. O bé per hashtag Bretolman, o bé per correu electrònic bretolman.qdqq@gmail.com. Ha quedat clar? Vull la vostra opinió. Si teniu alguna fricada, si teniu alguna curiositat, si teniu qualsevol cosa a dir-me, si simplement voleu sortir per la televisió perquè sou uns estrellitos i unes estrellites, doncs m'envieu un correu, envieu qualsevol cosa i sortiu, i ja està. Ara, que sigui algo amb substància, Per favor, que aquí hi ha categoria. I això és tot. Res més. Si algun dia us trobo alguna mena d'impediment, crideu Bretolman i vindré. Bretolman, Castellà TV, Castellà del Vallès.